Mira, la idea de fer Balfegó com a grup era la conjunció de la pesca fins al plat, és a dir, era complir un vell somni que teníem i era aquella tonyina que pescàvem, doncs, de vendre-la al lloc més important del món, que és Japó, no? Ara les pesquem, les introduïm vives dins de les piscines i les transportem a poc després les barques que arrastren cada barca una gàbia fins aquí a la zona on tenim la instal·lació, a 2 milles i mitja del port. La qualitat que aconseguim a la tonyina tenint-la dintre de les piscines i alimentant-la a baix demanda és molt superior a la tonyina que és recient pescada, que no té el procés del sacrifici ben fet, l'ikejime, que es diu en japonès, que se li passa una sèrie de processos per a que no tingui gens d'estrès al moment del sacrifici. Això li provoca una textura, un sabor especial que no es pot aconseguir si no és d'esta forma. Sempre hem buscat la sostenibilitat de l'espècie, és a dir, afavorint i col·laborant en fer mesures per a gestionar molt millor l'estoc de tonyina roja i assegurar tonyina roja per tot el temps. I doncs, també en aquest sistema que tenim nosaltres, doncs, també una sostenibilitat socioeconòmica, doncs, podent oferir el que érem abans, que anaven 15 mariners a una barca, doncs avui en dia som 200 persones que tenim treball durant tot l'any i buscant aquest valor afegit que ens aporta, doncs, l'excel·lència que podem fer al controlar l'aliment i sobretot també el sacrifici de la tonyina abans d'enviar-la als nostres clients. Balfegó.